Sí, estem davant d'una moció light, lògicament en la que no se compromet a ningú, més que se demana utòpicament que se solucioni un problema molt greu, això sí, i que segurament el parc natural hauria d'haver pres ja mesures. Aquesta és l'única condició. O sigui, el parc natural sí que hauria d'haver pres posició a nivell europeu, a nivell de país, a nivell de València, a nivell que fora, denunciant, no denunciant, proposant un camí. El parc se renta les mans, els agricultors cobren la subvenció però se queixen de que no poden cremar, els caçadors de que no peguen tiros, el del parc perquè és la mortandad de peixos, l'aigua que se podrís, i aquesta és una roda. La veritat és que, com diu el senyor Melero, el que no crema és perquè no vol. Ningú impedís que se creme la palla. Ningú. El problema és que si se crema, l'acte conseqüent seria no cobrar la subvenció. L'altra part és per què se cobra la subvenció i no se retira la palla, que potser seria la conseqüència directa, si això és un perill per a l'ecosistema i se te paga en funció de que no contamines o que no se produïsca una contaminació ecològica, doncs lògicament potser arribaria mai. Per què ningú maneja fitxa? Doncs segurament perquè en l'stand-by, doncs ahí estem tots. Este és un acord que se pren des de la Conselleria i Europa. És un acord entre Generalitat i Europa. I mentre aquest acord estiga vigent, doncs ahí no té res que veure ni el Ministeri de Medi Ambient, ni l'Ajuntament de València, ni l'Ajuntament de Silla, ni aquest acord que n'hi ha signat. La proposta és encomiable. És veritat que tenim un problema perquè la palla de l'arròs no és un bé, diguem, alimentici propici, per tant no té una qualitat en la qual algú vingui a invertir per emportar-se-la. És veritat que encara no tenim al costat ninguna empresa que pugui fer energia a partir d'ahir ni provocar res, i que també és veritat que no s'està per la llavor de triturar i fanguejar com ho fan en altres llocs. I per tant estem en aquest dilema de ni aprove la crema en la part baixa evitant la part alta i provar a veure què passa, o estem en la prova de anem a triturar i enfangar i a veure què passa també. I aquestes proves no deixen ni un ni un altre, i per tant la bona intenció de que se solucioni, nosaltres també, perquè ahí estarem tots. Nosaltres, de les demandes de la policia local en el decret que vostè li ha presentat, diu com a borrador, no podem opinar perquè l'acabem de rebre fa un moment. El que sí esperem és que, primer, alegrar-nos que estiguem vostès ahí, perquè altres voltes personal d'esta casa ha patit i no podia estar ahí perquè no tenia drets i, per tant, inclús estava en pitjor condicions. I després esperar que la proposta que vostès li han fet, i que pareix ser, entre cometes, cal dir el senyor alcalde que ell no havia signat i que la seva assignatura encara no estava posada, vol dir que hi ha espai per a poder arribar a algun acord. Nosaltres li recomanem això, lògicament, al senyor alcalde, i li recomanem exactament igual als sindicats. El pitjor acord és el que està subscrit, o el millor acord és el que està subscrit per tots. Per tant, en aquesta recomanació, nosaltres, lògicament, li desitgem que arriben a acords. I que el document que vostè ha presentat i que jo abans escoltava i ara pareix que també podia reformar-se, senten-se i arriben a acords, que és el millor per a aquesta casa i per a tots. Después, los famosos 100 días del señor Rajoy. La pena es que le hemos dado unas horas, porque si con unas horas casi nos está ahogando, pues lógicamente si le dejamos los 100 días, pues seguramente perdemos todo lo que en 100 años han estado peleando abuelos, bisabuelos, padres, y cada uno en la edad que ha tenido. Con lo cual, demasiados días, porque él a nosotros, como ciudadanos, no nos ha dado ninguno, directamente al ciudadano al cuello. Con los estudiantes, con los jóvenes, con los mayores que se manifestaban en defensa de unos derechos
y algo que se escuchaba, que era: tenemos que luchar por conseguir no perder derechos que ya consiguieron, o a base de lucha, nuestros abuelos o nuestros padres. Es injusto y lamentable ver que luchas y derechos sociales ya conseguidos, y prácticamente que todo el mundo daba por consagrados, tengamos que ver a nuestros hijos o los hijos de otros hijos jóvenes en la calle por tratar de vivir en peores condiciones de las que viven sus padres. Eso sí que es absurdo. Y que los padres vivan mejor de lo que les espera en este progreso al que nos lleva, lógicamente, a esos hijos. Por lo tanto, todo el apoyo y toda la solidaridad y toda la lucha, y lógicamente a ese lado. Nosotros teníamos unas cuantas preguntas. Primero era comunicarles, pues parece ser, o nos han comunicado que hay, o se ha iniciado una especie de vertedero, bueno, una especie no, un vertedero, por lo tanto sería cuestión de pegarle una mirada, en el pont que va al Cau de la Rabosa, en el pont que está sobre el ferrocarril, que pasa per damunt de les vies abans d'arribar al Barranquet. Per allí s'havien passat alguna foto. Passant el cementeri, el pont que va al Cau de la Rabosa, que passen les vies per baix, abans d'arribar allà. Vale, algunes fotos passaren de que pareix que han començat a muntar allí algun tipus de vertedero. Recomanar a la gent que tenim un ecopart, lògicament, per a tratar de portar totes aquestes coses. Volíem saber què està passant en el taller de formació d'animador turístic, en el que se pugui contar, perquè llegint decrets o acords i demés, això pareix ser, i si no, pues ja parlarem i ja està. Pareix ser que alguna cosa, perquè clar, en la especialitat que deu de ser la més animada, la més altruista, claro, pues sí, animada pareix que és, però bueno, si se pot comentar algo publicant, i si no, pues res, i ja ho comentaré. Sí que volíem, i serem hasta per al final, i sí que le preguntàvem abans en la Junta de Govern, i volem fer-li alguna pregunta concreta. Per què vostès, en la Junta de Govern, prenen a tràmit o les serveixen com a excusa un escrit presentat 2 anys i pico després a una Junta de Govern? És a dir, com un escrit presentat 2 anys i pico, 2 anys i mesos, després a un acord de la Junta de Govern, vostès el prenen en consideració. Baix l'excusa de que és que no havia sigut informat. Jo no diré el nom, però la informació estava. L'altre és per què l'Ajuntament de Silla, en la situació econòmica i després de 6 anys barallant lluites en la Vega i des de diferents governs que iniciaren vostès, va passar després el Partit Socialista, ara tornen a estar vostès, el quadripartit i ara tornen a estar vostès, des de fa 5 anys o 6 anys, la mecànica i la decisió des de les comissions informatives i d'este plenari era pràcticament d'anar junts en el camí de les decisions que se tomaven allà. I és veritat que al principi va haver disfuncions i qüestions polítiques entre diferents persones i demés, però al final se va reconduir la situació. I de lo que se tratava era de que l'interès del municipi estava per damunt de l'interès d'alguns interessats o d'algun interès que hi haguera en l'agrupació d'interès urbanístic. La Junta de Govern del 2008 acorda que les taxes o la retractació de càrregues queda en suspens mentre l'agrupació d'interès no subsana les deficiències i le requereix
a que aporte un 7% del valor d'aquesta nova retassació per a poder fer front a les desperfectes i demés. En la Junta de Govern de vostès, del 20 de gener, diuen que estimen aquest recurs, d'aquesta persona que ha presentat el recurs, perquè ha desaparegut tots els motius que van ocasionar aquella presa de decisió d'aquella Junta de Govern, la qual cosa vol dir que l'agrupació d'interès urbanístic haurà depositat el 7% i que l'agrupació d'interès urbanístic haurà subsanat les deficiències que allí se li recomanaven. Perquè sí, no hi ha motiu perquè han desaparegut totes les circumstàncies materials i jurídiques d'aquell moment de la Junta de Govern, és perquè tot allò s'ha solucionat. I en conseqüència, vostès aproven la retassació, la qual cosa seria lògica. El que no té massa sentit és que vostès mateixes diuen que allí no s'ha fet res, que no se posa el 7% i que, a més, assista a l'Ajuntament per a respondre i fer totes les obres necessàries que diuen els tècnics que falten per fer, per valor de 430.750 euros d'inici, perquè, si després apareix alguna cosa més, també se farà. Per això li diem que això, que plenaris abans d'acabar l'última legislatura es va quedar damunt de la taula perquè tot el món li pareixia una barbaritat, com vostès canvien d'opinió i senzillament en una Junta de Govern el que era roïn sense que se modifique el modifiquen i aproven aquesta aposta econòmica de 430.000 euros per a algú o per a alguna agrupació en la que este consistori ha dit moltes voltes que no responia a les expectatives que li plantejava el plenari. I com l'excusa per a iniciar tot aquest procediment és que aquesta persona no va ser informada conseqüentment, li pregunte si vostè va enviar per escrit a tots els propietaris i a tot el que tinga relació l'acord de la Junta de Govern, perquè pot trobar-se que algú també 2 anys després li presenta algun que no l'ha arribat l'escrit, en conseqüència algun govern posterior torna a fer altra cosa. Sin embargo, vostè diu que no s'enviarà, sinó que s'inserirà un anunci en el tauler d'anuncis de l'Ajuntament i al diari oficial, cosa que suposa que faria el mateix la Junta de Govern anterior, que era el que tocava i el que jurídicament corresponia, i que l'agrupació d'interès urbanístic sabia el que s'havia acordat. I l'última pregunta és: ens informaren vostès que el recurs que havia presentat a Aigües de València contra la decisió plenària de donar-li la concessió de l'aigua a Aquagés, el jutge li havia donat la raó i que invalidava l'acord plenari. Ai, que no està Carlos. Bueno, doncs algú contestarà. I que invalidava, però estava mirant jo, i que invalidava, lògicament, l'acord plenari. En comissió informativa nosaltres li preguntàvem què anava a fer el govern o l'Ajuntament, si anava a recurrir o no. La pregunta ara, clar, és més concreta. Si nosaltres no recurrim, o què va fer el govern? Si va recurrir o no va recurrir? I m'explica. Si nosaltres no recurrim és perquè estarem donant per bona la sentència i, en conseqüència, portaríem a plenari de nou això. Si recurrim, lògicament és que no donem per bona la sentència, se sumarem o no se sumarem, però l'Ajuntament si va recurrir o no, perquè si no recurrís és que està donant per bona la sentència i, en conseqüència, aquest plenari haurien de tornar-la a fer.